1911 va ser un any prolífic en activitats. Entre d'altres, Rod Amundsen arribava al Pol Sud. Es va descobrir el Machu Picchu. La Revolució Mexicana estava en plena efervescència. També van néixer Ronald Reagan, Tennessee Williams o Mario Moreno Cantinflas. Però més a prop, concretament a la finca de Fabián Peiró, més coneguda com a la finca de Polo, naixia Miguel Muñoz, un dels 14 fills que el dia 10 complia 100 anys. Cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Bufe, bufe, bufe. Ni sucre, ni colesterol, ni la tensió alteta. No estem parlant d'un programa de gimnàstica, ni d'un manteniment del cos humà. Estem parlant d'un home, avui, Miquel Muñoz, que compleix ni més ni menys que 100 anys. Miguel és una autèntica força de la naturalesa i de la salut. Segons ells, el secret d'arribar als 100 anys ha estat en el treball diari i de sol a sol. Ha treballat 42 anys en el port i més de 40 en la terra. Ha portat 5 motors elèctrics de riego. Així és que la movida ha sigut un esclavitud i treball, i treball, i treball, i treball. Miguel ve d'una família nombrosa, però el complir 100 anys comporta molts adeus a sers molt volguts. En la finca de don Fabián Peiró, Ah, carai! la finca de Polo, que estava allà baix a la part del riu, allà vam néixer tota la família, vam néixer allà. A més, m'han dit que tenia un muntó de germans. Un què? Un muntó de germans. Pues ma mare va tindre 14. A última hora en vivíem 8. Ara en vivim jo, el meu Salvador i la mon Parito. Ara en vivim 3 a soles, no quedem 3. Els altres s'han portat ja el nostre senyor per allà. També ha tingut al llarg de la seva vida algun vici, però que va deixar fa molt de temps. Ha fumat, però vaig notar que no anava bé el tabac i m'ho vaig deixar. Ja fa molts anys que m'ho he deixat de fumar. Gran part de la seva dilatada vida l'ha passat al costat de la seva dona, Vicenta, que té 98 anys, ni més ni menys que 64 anys junts. Sempre està rodejat de la meva família, principalment en esta xalet. Al meu costat tota la vida. Vicenta, la seva dona, ens conta com passa un dia normal. El dia que tenia que veure el metge, més pronte, per llevar-me. I si no, estem citats més rato. I ens alcem quan volem. Si té que vindre el metge, ens alcem també a llevar-nos i a resear-nos. La tele, anar-se, fer una mireta a les plantetes, la gent, tot. A més, Miguel és un prodigi de memòria i capacitat mental. Ens va improvisar aquest poema. Hoy día 10 de mayo cumplo yo 100 primaveras. Hoy día 10 de mayo tengo a mis hijos conmigo. Le pido a Dios con cariño que para el año que viene os tenga todos conmigo. Enhorabona i per molts anys.